deixar, eh? Què, ho diràs al teu pare? Deixeu-me! Sí. Tu mereixes! Vinga, veniu! Titella! Deixeu-me! Pareu! Mira el gallet! Pareu! Ja n'hi ha prou! Agafa el foc! Covard! Asa! Fastigós! Tu mereixes! Pallaringa! Deixeu-me! Agafa el foc! Prou! Vine aquí! Pareu ja! Vine! Agafa el de les mans! Ja ho tinc! Pa, l'aigua! Animal! Animal! A veure si tornes blanc! Prou! Que no se't escofi! Ves-ho, ara veuràs! Té! Deixa-la estar, ja n'hi ha prou. Són naus, milers de naus. Tranquil, Didac. Tranquil. Així. Veus? No passa res. Va, treu-te la roba. Molt bé. Molt bé, així. Sembles un pollet. Alba, què hi fas aquí? Què m'ha passat? Res, ja estàs bé. Va, treu-te les sabates, que estan plenes d'aigua. Vaig a buscar la jaqueta. Mentrestant, respira fondo pel nas, així. Thank you.
és mort, oi? Sí, com els dos nois. Però què passa, Alba? No ho sé. No ho sé. Va, corre, anem. Thank you.
Cuida't. Canvia't de roba, Didac. Han estat les dues que has vist? Sí, suposo que sí. S'ha mort tothom? No ho sé. Espero que no. I ara què farem? No vull dormir al poble. Anem al bosc i dormirem allà. Demà tornarem. Sí, Alba. Demà. Didac,
Didac. I ara què farem, Alba? Què podem fer? Hem de tornar al poble. Hem de saber si hi ha altra gent viva. Tothom era mort, Alba. Tothom. Anirem al poble i agafarem tot el que ens calgui. Tot el que ens calgui per viure lluny el temps que sigui necessari. Quan hi ha morts i pestes, ja és molt perillós. Ens hem de protegir. Hem de viure, Dida. Hem de viure. Sí. Hem d'omplir totes les que ens puguem emportar. Et sembla que sabràs engegar un cotxe? Sí, em sembla que sí. També ho feia. Busca per allà.